Una altra associació que avui volem conèixer és la que ja tenim aquí amb una representant al nostre estudi a la Fira de Sant Isidre. Tenim amb nosaltres la Maria Rosa Paredes de El Pinolero, una associació solidària amb Nicaragua, que també té aquí la seva representació dins d'aquesta mostra d'entitats. Bon dia, Maria Rosa. Hola, bon dia. Què ens expliques en el dia d'avui? Què és el que esteu fent dins d'aquesta mostra d'entitats? Doncs mira, nosaltres estem aquí, tenim un stand i el que estem fent una mica mostrant els nostres projectes in situ, allà a Nicaragua. També tenim, venem artesania i bueno, una mica el nostre objectiu a aquesta fira és donar-nos a conèixer, que la gent doncs, sàpiga qui som, què fem i una mica sensibilitzar la ciutadania en general, no? Envers aquest projecte que vam engegar fa 5 anys, l'any 2003, i res, doncs, animar-vos una mica a passar-vos per l'estant i aviam que també una mica recollir la vostra opinió, què us sembla i bueno, que ens feu res, que, o sigui, necessitem saber què en penseu de tot plegat, no? Vull dir, també necessitem aquest feedback per part vostra perquè si no, no tindria cap sentit, no? Aquesta és la finalitat d'estar aquí a la mostra, conèixer el que pensa la gent i també recollir les seves inquietuds. Sí, exacte, sí, sí. L'associació ens has comentat que fa 5 anys que es va crear, és la primera vegada que veniu a la mostra? No, de fet ja és, penso que és la tercera o quarta vegada, ara et mentiria, no me'n recordo exactament, però sí que ja any rere any estem aquí, en representació sempre d'un grupet de l'associació i bé, doncs estem molt contents d'estar aquí, no? Sempre va bé, vull dir, moure't amb gent, contactar amb altres associacions, conèixer-nos entre tots una mica, entre nosaltres i fer aquesta xarxa, no? Vull dir, aquesta xarxa d'entitats que és molt important, no? Uh-huh. Aquí a la ciutat de Viladecans n'hi ha diferents associacions que treballen a l'Amèrica Llatina, per tant podem dir doncs, que n'hi ha un interès especial, no? A la nostra localitat per la problemàtica d'allà, de diferents països. Sí. Penso que és important, no, aquest treball, vull dir, de la mateixa manera que és important el treball que es du a terme als països, no? Als mateixos països de l'Amèrica Llatina. Vull dir, no seríem ningú si allà no hi tinguéssim representacions i gent que estigués implicada en els mateixos objectius de cada associació, no? Vull dir, sense el treball que es fa allà, aquí no tindríem, vull dir, no tindríem cabuda ni sentit d'existir, no, nosaltres. Mm-hmm. Explica'ns alguns dels projectes que heu portat a terme allà a Nicaragua. Bé, doncs el primer gran projecte que vam dur a terme i ja s'ha finalitzat va ser el finançament de 10 vaques a una comunitat molt petita. Aleshores, doncs, el pacte era amb 10 dones treballadores d'una cooperativa agrícola, doncs això, justament finançar-li aquestes 10 vaques i perquè per tal que es beneficiessin no només les seves famílies, sinó a la comunitat en general, perquè d'aquestes vaques es podria treure la llet, els formatges, etc. No? I fer com que elles mateixes poguessin subsistir i així mateix també la comunitat. No? Uh-huh. I sí, estem molt contents d'aquest projecte. Podem dir que són projectes, per dir-ho així, petits, pel que sí. Doncs, pensem de les grans ONGs i els projectes que fan, però molt útils en aquest sentit, no? Mm. Destinats a un projecte en concret que ajudi a unes persones concretes. És això el que feu normalment. Exacte, són projectes petitons perquè nosaltres, vull dir, som una associació petitona i pensem que el contacte directe és la base. És la base. Aleshores, doncs, preferim projectes més petitons i que es puguin dur a terme realment, no? Ara, actualment, estem duent a terme un projecte d'escolaritzar a 350 nens d'una ciutat que es diu Ciutat Sandino i també és un projecte relativament petit, però bueno, l'estem aconseguint. Clar, volem aconseguir cosetes, no anar dient que volem fer això i l'altre i no fer res en realitat. No? Uh-huh. Clar, és important els recursos per poder fer aquests projectes. Més enllà de la quota dels socis, també n'hi ha persones que us fan doncs, no sé, una aportació econòmica, també això doncs, us ajuda, no?, a tirar endavant. Exacte, sí. Com tu deies, l'aportació dels socis és important, però també l'ajuda que rebem puntualment d'ajuntaments, com és el de Sant Climent de Llobregat, Viladecans, Castelldefels, vull dir, també ens ajuden en les activitats que duem a terme i a més algunes donacions privades de gent, vull dir, de persones individualment, no? Uh-huh. Sí. I algunes entitats també dels mateixos pobles que t'he anomenat, que també ens ajuden a finançar-nos, sí.
per acabar aquesta petita entrevista que volem doncs, fer perquè la gent vulgui conèixer una mica més a fons la vostra entitat, per què el Pinolero? Perquè segur que molta gent us ho pregunta, no? Per què aquest nom del Pinolero? Què significa? Sí, bé, doncs el pinol és un gra bàsic d'allà de Nicaragua. Aleshores, doncs, està tot el país i és significatiu aquesta paraula, no? El pinol. Com podria ser, no sé, el cafè, per exemple, pues, que és un altre gra bàsic, doncs vam decidir el pinol. I com fer un nom? Pues el pinolero, no? Vull dir, és això. Uh-huh. Sí. Doncs Maria Rosa, gràcies per estar avui amb nosaltres representant la teva entitat, aquesta entitat El Pinolero de Solidària amb Nicaragua. Que us vagi molt bé el que queda d'aquesta fira d'entitats. Moltes gràcies a vosaltres per donar-nos cabuda a la ràdio. Gràcies.